vot, què li agradaria d'aquest proper govern? Miri, tinc un amic que l'altre dia em va dir, diu, si Pere Aragonès és president de la Generalitat de Catalunya, Artur Mas i Maragall eren uns grans estadistes, Jordi Pujol i Tarradellas, uns genis de la política, i Francesc Macià no va existir. És una creació mitològica dels catalans. Per tant, a mi el que em preocupa, sincerament, és que persones d'una poca talla directiva, caracterològica i patriòtica, com a independentista, ocupin el lloc de màxima responsabilitat de Catalunya. Si som fidels a les seves paraules, s'ha obtingut un 52% de vot independentista i el que haurien de fer, si fossin fidels a la seva paraula i al seu capteniment i a la seva política que ens han promès durant tants anys, ara el que s'hauria de fer, lògicament, és posar la directa cap a la independència, a més, amb una situació de debilitat de l'estat espanyol més gran que la del 2017, per culpa de la pandèmia, malauradament, i aleshores, això és el que s'hauria de fer. Què faran en lloc d'això? Ja li diré, demanar l'amnistia. Ara, com que no han admès a la mesa del Congrés la llei d'amnistia avui, ara tornaran a tornar-nos a fer, intentar fer el gegant a l'independentisme perquè signem se'n diu una llei, un dret de petició, si no recordo malament, per anar al Parlament espanyol amb 200.000 signatures, o 100.000 o 50.000, o les que siguin, i aleshores demanar l'amnistia. Quan arribarà al Parlament espanyol l'amnistia, i evidentment si la mesa te l'ha tombada, el Parlament espanyol, la mateixa majoria de la mesa que te l'ha tombada, te la tornarà a tombar. Per què? Perquè Catalunya és una minoria nacional i, per tant, mai tindrà una majoria per fer això. Mentrestant, què és el que passarà? Doncs simplement que intentaran repartir-se la menjadora i les poltrones entre Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, qui dia passa any empeny, i aleshores amb aquestes pastanagues de l'any 2023 un altre referèndum, que això no porta absolutament enlloc. Mentrestant, el que aconsegueix a l'independentisme oficial i a aquests dirigents polítics és que la moral de l'independentisme cada vegada estigui més baixa i o el substituïm a aquesta gent l'independentisme o aquesta gent ens portaran a la perdició. Senyor Gallego i després Jordi Cañas.